un comentari. La Clara no sé si sap per què es va ficar en aquest món, el que és segur que els polítics tampoc no saben per què la Clara es va ficar en aquest món. Aquí no hi ha ni un polític, no va ser ni a la presentació de Barcelona, no li fan cap costat, ni amb el llibre ni amb res, per tant, si és estrany que la Clara s'hi fiqués, encara és més estrany que els polítics hi deixessin ficar. Jo vull començar explicant una mica la història del llibre. A mi em va venir a veure potser fa 3 anys, 3? Una mica més. L'Andreu Bernils, de VilaWeb, també, i per dir-me que havia parlat amb la Clara, era el moment en què començaven a fer-se llibres del procés i que li havia suggerit de fer un llibre. I jo li vaig dir que em semblava molt interessant, però que era, no sé, que la Clara no es podia limitar a fer un llibre de política i del procés, que la Clara sortosament era una persona que havia entrat en política i que tenia una identitat pròpia, un cervell, una formació que estava molt per sobre de la mitja i que per tant l'havíem d'aprofitar en aquest sentit, que no havia de fer un llibre que es limités al procés, sinó que havia de fer un llibre explicant una mica qui era ella i que una mica poguéssim anar una mica més enllà de les seves declaracions. El llibre el va començar a fer l'Andreu, però quan la Clara es va trobar amb els primers folis al davant, va agafar ella les regnes i es va posar a escriure, i crec que va ser una cosa encertadíssima. En bona part, crec que és un homenatge a la família. No sé si també ell ha anat en la seva circumstància a l'exili i amb el que li ha passat políticament, ha anat a buscar també no sentir-se que amb ella començava ni acabava res, sinó que això de la repressió i això d'Espanya ve de lluny i que els catalans fa segles que ho patim. I a través de la història familiar, és evident que el llibre sobretot és un homenatge. A mi m'agrada molt que s'hi trobi la Clara té fama de musca collonera, ai, quin en dirà. Crec que en el llibre hi ha un riu de vitalitat i de simpatia, d'admiració, de vida, quan parla de la família, que crec que fa descobrir una altra Clara. I trobo que és molt bonic, però no sé si ella també una mica ha anat a buscar aquesta catalanitat que sempre paga la seva catalanitat. Que ben triades són totes les cites. Sembla que tingui la literatura al cap, sembla que hagi... Saps? Jo li deia, vas a buscar les cites perquè tu has llegit tot, ja les tenies al cap, formaven part d'una mica de la teva... Em sembla que sí, que és de les coses que expliquen aquesta precisió amb la que pensa la Clara. La prosa de la Clara a mi m'agrada molt perquè no té voluntat literària, sinó que té voluntat d'explicar idees i de crear climes, que crec que és l'autèntic escriptor. La Clara no necessita buscar si és algú artificiosament perquè ho és, no pot evitar-ho. Tenim la sort d'haver compartit escola de nenes. L'altre dia vaig anar a veure la directora per portar-li el llibre. Té 94 anys i quan li vaig dir el llibre de la Clara, va posar les mans al cap i va dir... Diu, mira que li tenia por. Quan venia a veure em deia, ara la Clara... Diu, però he de reconèixer una cosa, sempre tenia raó, sempre, però clar, no li podia donar. Tenia 10 anys, tenia uns anys. S'ha llegit el llibre i em va fer una frase que trobo que és molt bonica perquè em va dir, és tant la Clara, el qual vol dir que és un llibre honest, és un llibre verídic, és un llibre que crec que és sobretot el que ha de ser un llibre, no? Jo volia començar explicant una metàfora que em va fer servir la Clara ben poc després de conèixer-nos, una metàfora que no surt al llibre, però que en canvi el contingut simbòlic de la metàfora és el que després amb els fets concrets es desplega al llarg del llibre, que es pot explicar, però que és, sí, perquè a vegades, però que és una cosa que té un punt bíblic gairebé, com si fos una paràbola, que és que ella em va, o sigui, per explicar-me com va ser el seu pas per la política catalana, el seu pas que hi va entrar d'una manera abrupta, em va dir, diu, la política catalana és com un riu, i llavors tu ets com un peix que es capbussa en un riu nou que gairebé fa com il·lusió perquè és un riu que dius, ostres, que bonic que ens ha quedat, no? I llavors et poses a nedar en el sentit de la corrent i vas nedant, vas avançant i de cop i volta, fum! I et gires així i dius, ostres, això era un peix que anava en contradirecció? Sí. I llavors, bueno, no hi dones gaire importància perquè total era un peix, continues nedant una mica i llavors, fum! Un altre peix que va en contradirecció. I llavors penses, bueno,
Són dos matats que van en contradirecció i ja està, no? I llavors vas nedant, i llavors comencen a passar grups de peixos, centenars de peixos que van en contradirecció, i llavors diu, tu clar, com a peix, penses, potser sóc jo que estic equivocada, i llavors et gires un moment com volent dir, potser sóc jo que no he entès bé com funciona la corrent i m'he de girar i anar en l'altra direcció, no? I llavors t'adones que no, que són tots els altres que s'han posat d'acord, diguéssim, per fer veure que s'ha d'anar en l'altra direcció, no? I llavors aquest llibre és un llibre del doble testimoni, és un doble testimoni, no? Com deia la Isabel, és un testimoni que explica el moment en què ella s'hi va capbussar i explica tota aquesta sensació d'estranyesa i tota aquesta sensació com d'irrealitat, com es va contrastar la visió que ella tenia no només de la política catalana i del que anava a passar, sinó del món, no? Hi ha un moment, de fet, al llarg dels capítols que parlen més de política, hi ha una idea que es repeteix, no? Que és com un cert astorament de que la gent que formava part del govern o que formava part dels equips del govern doncs tenien una concepció del món molt diferent. Diu, no tots, però una cosa que sobtava era que molta gent havia viatjat poc, havia vist poc món, tenia com poques referències, no? I llavors jo, si vols, per donar-te pas, et volia demanar quina era la teva visió personal del procés i quin va ser el teu viatge polític en aquest sentit fins al moment abans d'entrar al govern, que va ser com una cosa molt abrupta. Bé, deixeu-me que comenci donant-vos les gràcies. Catalana i els companys de l'ANC de Catalunya Nord per haver organitzat aquest acte. Gràcies a l'editorial per tota la feina que estan fent i gràcies a vosaltres dos per compartir avui aquesta sessió. La Isabel és la principal responsable del llibre i per tant tot el que estigui bé i tot el que estigui malament. Sobretot tot el que estigui malament, perquè sempre ha sigut tan entusiasta que si no és perquè ella no ho ha volgut. I gràcies a avui per acompanyar-nos aquí. Reconec que vaig fer l'aposta de convidar l'Ot a fer aquesta presentació fa bastantes setmanes, per tant potser no l'hauria fet. Més recentment, perquè és evident que entre el llibre i ell cada vegada m'estic creant més amics, però vaja, en tot cas és un honor que avui m'acompanyeu. Amb l'Isabel ens coneixem des que ni ens en recordem i en canvi amb l'Ot ens coneixem des que jo el vaig veure un dia a la televisió, després dels esdeveniments de la plaça Urquinaona. I jo me'l vaig mirar i vaig dir, ostres, aquest senyor el vull conèixer. Tot el que esteu explicant, no estic en desacord amb res, però jo justament, o sigui, aquest llibre jo l'he escrit pensant, bueno, si algú no se'l vol llegir sencer, no passa res. Ara vaig a fer propaganda pels que llegeixen poc. O els que volen llegir-se episodis, un dia llegeixo un llibre, un capítol, un altre dia llegeixo un altre capítol. O sigui, em va preocupar molt escriure els 12 capítols i que cada un dels capítols el pots començar i acabar, home, no deixis el mig capítol, però llegeix, no? No t'interessa la història dels meus besavis que tenien un forn? Doncs passa els que pintaven, I cada un d'ells té un principi i un final i, a veure, això potser és una punyeteria una mica acadèmica, però em va preocupar que això es pogués llegir, diguem-ne, per separat. I, bueno, diguem-ne, aquesta és la propaganda que jo faig, no cal que us el llegiu sencer. Si us voleu ficar amb mi, feu el favor de llegir-vos el sencer. Però si no, es pot llegir a pedaços i, diguem-ne, l'embastat, doncs es pot desmuntar i vas veient els pedaços, que junts fan tot un llibre, però hi ha diverses històries. Que aquest personatge que ha sorgit així d'un accident de la política catalana, que és el que va passar el mes de juliol de l'any 17, bé, es vol explicar qui és la persona que hi ha abans que apareixi
aquest personatge o aquesta caricatura que depèn del simpatètic que siguin els que se'l miren, doncs pot ser més o menys caricaturitzat. I el que hi ha és una persona, com crec que la majoria dels que sou aquí seient, no? que formeu part d'aquest corrent de catalanitat que, en fi, que ve de fa molts segles i que encara hi és. Una mica encara hi és, ha tingut un moment de gran potència política i ara no hi és. Com a potència política, però vaja, en tot cas, com a potència nacional i social i cultural, encara hi som i ens podríem posar pessimistes, però avui no cal que ho fem. I el que jo vull explicar una mica aquí és que com que hi ha molta arrel, doncs la planta, home, potser està una mica desfullada, però aquí hi ha vitalitat nacional. Aleshores, la pregunta que tu em feies, des del punt de vista, diguem-ne, de la intensitat, diguem-ne, emocional nacional, jo crec que no he canviat des de que tenia 10 anys i vaig començar a tenir consciència social. Jo crec que aquí no hi ha hagut grans canvis, el que sí que hi ha hagut és, diguem-ne, grans canvis en la posició que un ocupa en aquest teatre, diguem-ne, no? Jo vaig fer una joventut activista perquè era el que els que érem una mica inquiets fèiem. Activista comunista. Però com tothom, no era una cosa, era un normal, diguem-ne, molt poc excepcional. I per tant, diguem-ne, després, a veure, quan va començar el que en diem el procés, jo no vaig tenir mai, diguem-ne, cap dubte, no? Des dels referèndums d'Arenys, quan ja hi havia aquell escepticisme des de la política, hi havia una crítica i un escepticisme i una ridiculització de l'independentisme que estava començant a renéixer. Jo no vaig tenir mai cap reserva. Sempre em va semblar que aquells eren els meus. I d'aquí, doncs, com que havia passat allò de Georgetown, doncs, jo era una mica coneguda i per això el dia que buscaven consellera i no en trobaven, no sé quan ja devien haver portat 31 de la llista o 32 vaig ser jo, perquè si no, no té més explicació això. I el que va passar és que els hi vaig dir que sí. Diguem-ne, l'estranys i els hi dius que sí. En el teu pas per l'ANC, ja recordes diagnosticar alguns dels problemes o alguns dels vicis que després van ser decisius? Sí, un dels personatges que més mal ens fa ja el vaig identificar aleshores. Hi ha una cosa que es nota molt que quan relates el teu pas per l'estranger es nota que tu quedes com, en certa manera, impressionada del canvi de la cultura del diàleg i del debat públic que hi ha, en el sentit que a l'estranger s'entén que les crítiques intel·lectuals i fins i tot les crítiques morals o les crítiques personals no tenen per què ser un atac a l'existència de l'altre, no? I en canvi aquí doncs sembla que les crítiques sempre s'hagin de fer d'una manera tan matisada i tan diluïda que no acaben sent crítiques. Que no es poden fer. I com que no es poden fer, no depurem tot el que hem de depurar. A veure, sí, a l'ANC ja començava a veure patologies, però era diferent, perquè eren les patologies, diguem-ne, de la gent de base de l'independentisme, que se segueixen veient, i que són bastant fruit, diguem-ne, dels mecanismes de la política, que són uns mecanismes en què la discussió no és mai oberta, sempre són sobreentesos, sempre tot s'interpreta. O sigui, tu dius una cosa i després hi ha les interpretacions d'aquella cosa. I dius, bueno, no, jo he dit el que he dit, no he dit res més. En un dels capítols que no parles de política expliques una trobada amb el rei, llavors príncep d'Astúries. No sé si vols, aprofitant aquesta anècdota, parlar d'això, de com l'amenaça d'Espanya, diguéssim, ha canviat, o la teva perspectiva sobre això ha canviat al llarg dels anys. Jo reconec que el dia que vaig anar a veure el príncipe, que m'hi van fer anar estirada, jo preferia no anar-hi, però vaig trobar que em deien, home, que hi has d'anar, dic, bueno,
Llavors, bueno, hi vas amb aquest esperit turístic. Sí, home, turístic antropològic. A mi m'agrada molt anar a Millà, que soc molt badoc i m'agrada veure. I vaig pensar, home, no té la seva gràcia, vés i veure què fan, veure com és. No? I, bueno, com que em van dir que hi vaig anar. Em van deixar un vestit i tal, i vaig anar. No, em vaig vestir molt bé. I reconec que la conversa que vaig tenir amb ell va ser una conversa en què a mi em va enredar. Vam estar parlant i em va semblar una persona bueno, raonablement endreçada, no va ser una conversa profunda, però va saber... Ell anava traient temes, jo no sé què... No em va fer molt mala impressió. O sigui, si en aquell moment m'haguessin dit aquest senyor és el que el dia 3 d'octubre, amb el retrat del seu avantpassat al costat, dirà el que va dir, i tant, que estàvem enganyats. El fet de que tu ja visquessis amb la teva pròpia carn, això que dius, aquesta cosa de hi ha una guerra que ens afecta personalment, potser va fer que després, des del primer moment d'entrar a govern, com expliques al llibre, tu ja volguessis plantejar la conversa, com a mínim, sobre què s'havia de fer un cop arribats al referèndum i un cop arribats a la possible represàlia d'Espanya, no? Sí. A veure, aquí sempre hi ha les dues interpretacions, no? La ingenuïtat o la mala fe. Jo m'estimo més la ingenuïtat, de moment. Perquè sigui el discurs, ens han enganyat, no sé què. En realitat només són dos descripcions de la realitat, és la mateixa, va passar el que va passar. Jo crec que hi havia molta ingenuïtat entre els polítics, però és que a la política catalana hi ha molta ingenuïtat. Hi ha molta impostura, o sigui, es fan uns discursos molt elaborats, però que no s'aguanten. O sigui, la lògica és una cosa que a vegades fa molt, no? Si l'exercici, diguem-ne, del discurs és un exercici amb poc rigor intel·lectual, aleshores és molt fàcil creure's les pròpies mentides. I jo crec que no són ni mentides, són simplement lectures poc rigoroses de la realitat. Es veu molt, per tirar una mica cap al començament, i de fet en el teu cas també és així, no? El pes que va tenir l'escola Talita. No sé si podries parlar de la importància que va tenir no només la família, sinó els mestres i l'educació en general. Sí, jo no n'hi donava d'importància quan tenia 25 anys o quan en tenia 35, semblava el més natural del món, no? Vas néixer al carrer Còrsega a casa dels teus pares i te'n portava a l'escola que tocava. I per tant no té més transcendència, però després es veu que sí que en té, Bé, aleshores jo crec que anem sent conscients com més vells som, més va sentir. O sigui que efectivament sí, fins a quin punt, a veure, el caràcter el porta cadascú posat, però sí que és veritat que el tipus de... què és el que sembla important, el que no sembla important, l'autoexigència, totes aquestes coses, bueno, quan és mèrit del que passava a casa i quan és mèrit del que passava a l'escola, a veure, hi havia unes mestres, perquè quasi bé tots senyores, no? Hi havia alguns senyors allà en el batxillerat, eren gent d'alta exigència, més que grans savis, eren gent molt recta. I jo crec que això té molta transcendència. Parlava també de la importància dels mestres perquè en el llibre es veu, del teu pas pel govern, no només es veu tota la part del procés i de l'eix nacional, sinó que es veu que tu tenies un programa al cap com a consellera d'Ensenyament que no te'l van deixar aplicar, però que tenies un programa al cap i tenies una manera pròpia d'entendre el que es podia fer en aquest sentit, no? Sí.
Però aquí potser hauria de començar a donar mèrits en els de l'aventura americana, ja? O sigui, perquè a part, diguem-ne, de l'autoritat, jo crec que hi ha la part, diguem, d'entrenament acadèmic, i aquí crec que el crèdit l'haig de donar en el Salvador Barberàs i companyia, que també han sigut mentors molt importants i que han sigut una mica la prova que malgrat que el país estigui tan desballestat en molts aspectes, diguem-ne, fer feina ben feta és una cosa que es pot fer i al nivell més exigent del món. I jo crec que aquest missatge és un missatge que m'arriba anant a Amèrica i tornant d'Amèrica i treballant a una universitat que era bastant campi qui pugui, però allà dintre hi havia unes bombolles de gran rendiment. Però jo crec que sí que l'ambició de ser acadèmicament excel·lent en un marc que és molt limitat i que institucionalment et posa moltes dificultats i tal, però diguem-ne aquest fer-ho contra direcció, diguem-ne, jo crec que això és una gran contribució a la construcció nacional. I per tant, jo aquesta també és un deute que també el volia explicar. El que sí que és cert és que, de la mateixa manera que jo vaig tenir una vida universitària acadèmica a Bellaterra, que és perfectament homologable a la que hagués pogut tenir a Illinois o a Londres o a Massachusetts, hi ha moltes altres línies d'activitat del país que també tenen aquest nivell. La política potser no, però la indústria, no sé què, o sigui, el país és molt viu, té molta força i té moltes bombolles d'aquestes que... bombolles o... O sigui, que en aquest sentit, jo crec que som molt víctimes del sistema polític que es va posar en marxa la transició, que tenia moltes mancances i que en lloc de millorar ha empitjorat, i ja està, i això és són faves comptades, i després, clar, hem portat el procés polític ha arribat al 155 i al 155 mental, i ara estem en un atzucac còsmic. Per això jo del llibre ja no parlo, això ja no és cosa del llibre. En la teva manera d'aproximar-te a la política, en la teva manera d'exercir com a consellera, en la teva manera de militar en el fet de fer les coses d'una determinada manera i d'estimular potser la ciutadania en endavant quan en realitat la tònica general ha estat estimular la ciutadania que s'arronsi, si hi ha un paral·lelisme o si hi ha un... Sí. Jo crec que sí, o sigui, quan el dia 20 de setembre la policia va tenir unes quantes persones i, quan va començar la manifestació del Patró, per entendre'ns, la meva reacció era molt una reacció com... Jo vaig tenir com un flashback, no?, de dir, ara aquí, escolta, això, hem de contestar-ho, no ens podem... I sí, no vaig veure que al meu voltant ningú fos conscient que hi havia una resposta, que havia de ser una resposta del carrer. Hi havia grans reserves a perdre el control de la situació si es deixava que la gent que estaven a la Rambla de Catalunya cantant el Virolai, que quina cosa més innocent, doncs seguissin cantant el Virolai, res més, Sí, no calia fer gran cosa més, però com a mínim si volíem quedar tota la nit a cantar el Virolai, potser sí que ho havíem de fer, no? Bé, tocat. Molt bé, jo agafant el fil del que deia la Isabel ara, i si voleu per tancar, volia dir que quina pena que no poguessis fer de consellera i malgrat tot quina sort que no se sap ben bé per què et posessin allà al mig, perquè com a mínim, l'altre dia feien broma, tenim un testimoni en primera persona del que va passar. I volia acabar amb una frase que surt al llibre, que va escriure el poeta J.B. Foix, que és a més qui dona títol al llibre, que és aquesta frase, parlant del teu avi, que mentre hi hagi viu un Obiols, Espanya tindrà plantejat un problema. Doncs, que per molts anys...